Bona valoració de la venda de llibres d'enguany. Segons el Gremi, per Sant Jordi els llibreters facturen entre un 10 i un 50% del total de l'any. Per tant, les llibreries s'ho juguen tot a una carta. La jornada va anar molt bé, primera sobretot perquè el temps es va aguantar, això em veia que hi havia previsió de pluja, però van aguantant fins al final, amb la qual cosa estem molt contents perquè va ser un dia que no va fer molta calor, però bueno, va estar molt bé i la gent va sortir al carrer. La venda va molt bé per les llibreries perquè és un dia que evidentment vens molt, no et sabria dir ara mateix el tant per cent que respecte a tot l'any, però és un dia que vens molt. Enguany el Barça ha substituït la crisi com a tema amb més llibres editats. Gerard Piqué, el Cracòvia o la història paternal de Vicenç Villatoro amb el Barça com a eix central han superat a Sala i Martín, Torrecilla o Niño Becerra, tots tres amb llibres de divulgació econòmica. Va anar bé, va anar tan bé quasi com els Sant Jordis anteriors i estem molt contents per això. I una mica, com es diu de la loteria, va ser una mica repartit. O sigui, no hi ha un sol llibre que concentrés totes les vendes, sinó que una mica va estar repartit. És la primera que passa, que jo sàpiga amb uns 10-11 anys, que els llibres més venuts han sigut tots autors catalans. Bàsicament el més venut ha sigut el Premi Sant Jordi, que és pràcticament la primera vegada que passa, que jo recordi, que ha sigut el del Xavier Bosch, el Se sabrà tot. El segon estaria també d'un autor català, que podia ser, per exemple, tant el d'en Piqué com el del Ferran Torrent, també l'hem vengut bastant bé. Llavors també de castellans, un del que també hem vengut molt ha sigut a l'Assedio, de l'Arturo Pérez Reverte, però aquest any no hi ha hagut cap ni Dan Brown ni cap cosa d'aquestes que a última hora ha fet un best-seller d'aquest, sinó que ha estat una miqueta més repartit que els altres anys, però bàsicament autors catalans, autors d'aquí. Hi ha coses que són més sorpreses, com per exemple l'Isabel Clara Simó, que ha tret el llibre Homes i que també va tenir molt d'èxit. I en canvi potser d'altres que a nivell més general, com a Barcelona, com la Julia Navarro, que diuen que es va vendre bé, aquí curiosament doncs no va sortir gaire. Autors locals com Assumpta Montellà o Maria Cuesta, amb el seu primer llibre, La meva anorèxia, també han tingut molta sortida en aquest Sant Jordi.